50102. Moció del senyor portaveu del grup municipal Compromís, Bloc Verge, Hospital, sol·licitant se inste al govern de l'Estat la rebaixa de l'IVA als sectors professionals de la perruqueria i imatge personal. Senyor Beguel. Amb el seu permís, senyora alcaldessa, i amb el permís del ple, hem presentat una moció, efectivament, com m'acaba d'explicar molt bé, per a instar al govern a la rebaixa dels sectors professionals de la perruqueria i imatge personal, que al setembre del 2012 el govern de l'Estat va pujar l'IVA al 21%. Per a no llegir el que és la moció, vaig a fer una explicació més curteta que potser ho comprendré molt millor. Això es preocupa molt perquè afecta a tots els professionals, especialment a les dones, que és el 80% de les dones són les que estan ocupades en aquesta tasca, la tasca de perruqueria i el sector d'imatge personal. És en un sector durament castigat per la situació econòmica en el que, a més, s'ha de fer front a altres taxes, com per exemple la TAMER, que replega el reciclatge de residus sòlids del municipi, però que està vinculat al consum de l'aigua, a la corresponent càrrega que suposa aquest tipus de negoci. És a dir, no genera, perquè genera molt poquet, quan estan tallant el monyo, evidentment, genera molt poqueta deixalla, però com està afectada a la TAMER, se li castiga a que pagui molt més, perquè sí que utilitza molta aigua, és una de les coses que sí que utilitza, evidentment, una perruqueria. A banda de l'IVA, des de Compromís, hem expressat que les constants pujades en el rebut de la llum, junt a la resta d'impostos que afecten els treballadors autònoms del sector, es genera dificultats a l'hora de repercutir aquests costos en els preus de serveis que ofereixen a la corresponent baixada de clients, els quals molts d'ells opten per anar-hi a perruqueries clandestines, està tornant-se una cosa que era molt habitual quan jo era xicotet i molta gent, potser de la meva edat, sí se'n recordarà que venia el perruquer a casa, en el qual, a banda de deixar a molta gent sense ocupació, desocupada, no genera els impostos que hauria de generar per a poder mantenir els serveis mínims, com pugui ser l'educació, com pugui ser la sanitat, com pugui ser els serveis socials. Per tant, penso que és molt important, a banda del greuge que significa per a moltes famílies estar desocupades i, sobretot, sent dones. La qual cosa provoca, com estava dient, que paradoxalment el propi Estat recapta menys impostos. Finalment, des de Compromís hem advertit que si no es canvia el règim tributari, les previsions de destrucció de l'ocupació del sector seran alarmants, atès que s'estima que al llarg de l'any tancaran unes 5.600 perruqueries en tot l'Estat. Per favor, demane als altres grups municipals que s'adherisquen a aquesta moció nostra, que simplement és instar, tal com diguem, al govern a que baixe de nou al 8% el que és l'IVA que paguen les perruqueries. Moltes gràcies.